I el cas del 23 de febrer de 1981 és un bon exemple d'això, de com el nostre país construïa esperances i construïa projectes de futur, amb moltes limitacions, amb moltes dificultats, sortint d'una dictadura terrible. El nostre país és un país que ha hagut de refer-se a ell mateix després de sotragades terrorífiques. Penseu que el 1714 nosaltres perdem el 10% de la població del nostre país que se'n va a l'exili. I el 1939 nosaltres perdem el 10% de la nostra població que se'n va a l'exili. 300.000 exiliats definitius sobre un total de 3 milions. Per tant, el país s'ha hagut, d'això sense comptar els morts per repressió, els morts a la guerra, les baixes, etc, etc. Penseu que només a la batalla de l'Ebre, en 116 dies de batalla, el 2,5% de la població catalana és baixa a l'Ebre, en el bàndol republicà. I per tant és possible que el 1939 haguem perdut el 20% de la nostra població, o el 22% o el 23% de la nostra població. I reconstruir-se com a país en aquestes circumstàncies, amb tota l'estructura de l'Estat en contra, és gairebé impossible. I en canvi, tot i així, ho fem. I ho hem fet més d'una vegada. I ho hem fet més de dues vegades. I fins i tot amb totes aquestes limitacions i amb totes aquestes dificultats, algú se'n va voler assegurar. I per això vam fer un cop d'estat, com tantes vegades havíem fet. I el cop d'estat del 23 de febrer de 1981 no és un cop d'estat fracassat. O almenys no només és un cop d'estat fracassat, també és un cop d'estat exitós. Almenys en alguns aspectes aquell cop d'estat va triomfar, perquè va aconseguir bona part del que volia, que era posar límits en el procés de reconeixement nacional dels països catalans, d'Euskadi, de Galícia, etc, etc. I on es va concentrar l'esforç de reconduir la situació per part de l'Estat espanyol va ser en l'àmbit del reconeixement nacional del nostre país, com tantes altres vegades, com havia passat a la Guerra de Cuba, com havia passat a principis del segle XX, com havia passat a la Setmana Tràgica, com havia passat el 1917, com va passar en el cop de Primo de Rivera el 1923, com va passar el 1936 i el 1939. I va tornar a passar el 1981. Per tant, és evident que nosaltres ens enfrontem a una maquinària, a un rival que té molts recursos, que té molt de poder. I això, i ara permeteu-me un salt una mica mortal, diguem-ne, però és que com que ja toca molts temes diferents, perquè tothom sigui content, em sento forçat, eh? I això, nosaltres també ho notem en la nostra vida municipal. Els vostres ajuntaments, i alguns de vosaltres sou alcaldes, i en sou perfectament conscients, i si no, els que no sou alcaldes i sou regidors de l'oposició, ho intuïu, els nostres ajuntaments assumeixen el 40% o el 50% dels serveis públics de la nostra societat. I en canvi, controlen aproximadament el 12% dels ingressos fiscals. I és molt difícil donar el 40 o el 50% dels serveis als nostres ciutadans quan només tens el 12% dels ingressos. S'entén que és molt difícil? I això encara es fa més evident, o la dimensió encara és més extraordinària, quan pensem en el conjunt dels serveis socials, les prestacions socials, ensenyament, salut, dependència, etc, etc, que donen els nostres ajuntaments i que dona la Generalitat de Catalunya. Aproximadament el 80% de totes les prestacions les donem entre l'administració municipal i l'administració de la Generalitat, i en canvi estem parlant del 40% dels ingressos. I per tant vol dir que l'Estat que deu dotar a la nostra ciutadania del 20% dels seus serveis, ambaixades a l'exterior, exèrcit, correus i alguna cosa més, inspectors d'hisenda, d'acord? I alguna cosa més, que dona el 20% potser dels serveis aproximadament, en canvi controla el 50 o el 60% dels ingressos. Per tant, qui pateix més? Pateix més els nostres ajuntaments. Pateixen més els nostres alcaldes, pateixen més els nostres regidors, pateixen més els nostres ciutadans, que reclamen els serveis a qui no té els recursos per donar-los. I per tant, si sempre
Dedicar-se a la política ha sigut desagraït i cruel i fred. Ara potser ho és una mica més. I la situació econòmica és evident que no acompanya. I la responsabilitat d'aquesta situació econòmica, els culpables d'aquesta situació econòmica, pot ser que siguin molts, però en tot cas no són els nostres alcaldes ni els nostres regidors de l'oposició. Són els responsables d'altres partits polítics, que durant molts anys han fet polítiques econòmiques que s'han demostrat catastròfiques pel nostre país. I per tant, una altra vegada, a nosaltres ens toca assumir una feina, una tasca, un compromís, un repte que nosaltres hauríem preferit no haver d'assumir. I l'hem d'assumir perquè si no l'assumim nosaltres, no l'assumirà ningú. I si algú fa veure que l'assumeix, segurament no ho farà amb la voluntat certa de resoldre'l definitivament. I per tant és probable que només nosaltres, o alguns de nosaltres, o nosaltres i alguna gent més, assumim de veritat aquest repte. De resoldre-ho i intentar-ho de resoldre de forma definitiva. Que és cansat, segur. Que és decebedor, segur. Però si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú. Poso algun exemple de caràcter municipal d'això. Jo ara sentia parlar de sostenibilitat i de que a Folgueroles hi ha gent que potser voldria arribar a 5.000 habitants. El meu poble és diferent. Jo sóc del Baix Llobregat, Sant Vicent dels Horts, 30.000 habitants, la renda per càpita més baixa de la comarca, l'índex d'estudis universitaris més baix de la comarca, és un poble diferent. Al meu poble hi ha gent que vol arribar a 50.000 habitants, que es plantegen fer un pla urbanístic per construir de cop 2.600 pisos més. De cop. Qui ho aguanta, això? Quina administració pot aguantar un creixement d'aquest tipus? Quin sentit té en les circumstàncies actuals? Doncs hi ha partits que això ho defensen. I qui donarà els serveis a això? Qui farà els ambulatoris, les escoles de primària, els instituts? Qui donarà el servei de transport públic? Qui ampliarà les carreteres? On les ampliarem? Si ja no hi ha espai. Si hem de canviar el nom del poble perquè no queden horts. Per tant, si això de la sostenibilitat és un problema a Folgueroles, que segur que ho és, imagineu-vos el Baix Llobregat. Entre casa meva i l'altre cantó del riu, els de davant del riu, els de Molins de Rei, que són gent molt antipàtica en general, diguem-ne. Si voleu, ho podem comptar, eh? Tenim 2, 4, 6, 8 línies de tren. Estem parlant de 3 quilòmetres a la directa, eh? Per aquests 3 quilòmetres passen 8 línies de tren diferent. I carrils d'autopista en tenim 8 carrils d'autopista, 16, 4 i 4, i 4 i 4, 16 carrils d'autopista, i si no m'equivoco, 5 o 6 carrils més de carreteres. Doncs no n'hi calen més. I per tant, clar, assumir aquesta responsabilitat, doncs és costós. Com nosaltres hem d'intentar explicar això? Perquè, clar, assumir aquesta responsabilitat vol dir que necessitem suport, i aquest suport s'expressa en vots, i la gent d'això no hauria de ser conscient, i no sé exactament com ho hem de fer perquè sigui conscient. Però penseu una cosa, els futurs governs municipals es decideixen en un dia, el 22 de maig, un dia,